El PSOE de Menorca ha presentat avui els seus candidats al Consell i als ajuntaments de Maó i Ciutadella. Sense sorpreses, Susana Mora i Noemí Camps repeteixen com a caps de llista al Consell i a l'Ajuntament de Ciutadella, i el primer tinent de batlle de Maó aspira a la valia d'aquesta localitat. Els tres candidats s'han votat en un procés de primàries. Diuen que faran feina per continuar impulsant projectes com el Conservatori a la Sala Augusta i l'ascensor al Port de Maó, i a Ciutadella al centre d'Alzheimer. També destaca la capacitat per arribar a pactes amb administracions i partits. ...de diferents municipis amb intenció de poder governar, si és possible. La trajectòria mos avala en el sentit de que, tot i ser un partit amb vocació de govern que serien capaços de governar en solitari qualsevol institució, com hem fet quan hem tingut la possibilitat en els diferents estaments, també són capaços de coordinar-nos i de gestionar des del pacte. Venim de molts anys d'inestabilitat, de l'alternança de governs en diferents colors, i ara mateix es produeix l'oportunitat de revalidar aquest govern d'esquerres.